Hola, benvinguts a Mots Màgics. Soc la Montse, moltes gràcies per escoltar-nos i endavant, comencem. El primer que farem, com altres vegades, és la lectura de la previsió dels propers 7 dies. La farem del tarot, així que pensa durant 3 segons quina opció triaràs, si la 1, la 2 o la 3. Si has triat l'opció número 1, els propers dies estaràs treballant les teves resistències. En aquest cas, el que t'està passant és que últimament, encara que tens molt clar que has de caminar cap a un lloc, no ho estàs fent perquè estàs insegur, no t'estàs valorant prou i penses que no tens prou protecció, que no està el terra prou preparat perquè donis aquesta passa. T'aconsellen les cartes que donis les passes que hagis de donar, que no et preocupis, que tens tota la protecció del món i que tu realment pots dur aquesta tasca, pots caminar per aquest camí i pots fer realment tot el que et proposis. Per tant, elimina aquestes resistències, treballa en la seva eliminació total i fes passes endavant. Si has triat l'opció 2, estàs d'enhorabona perquè tindràs una setmana ben tranquil·la. Aquesta setmana estàs en plenitud. Tens un equilibri emocional total i estàs ben tranquil o ben tranquil·la. Però sí que et demanen que continuïs amb aquesta actitud, que continuïs amb aquesta energia, amb aquesta sensació de tranquil·litat, d'equilibri, de que estàs bé, perquè realment de vegades et confons i creus que no estàs tan bé com hauries d'estar, però sí que ho estàs. Ara perfectament pots agafar d'exemple aquests propers 7 dies, aquestes sensacions tan boniques i intentar que cada setmana sigui així, sigui tranquil·la i no tinguis que treballar sempre 1000 aspectes teus. Ara toca una mica de calma i descans, aprofita-ho. Si has triat la opció número 3, aquests propers 7 dies et tocarà concentrar-te en el present. Com ho has de fer això? Ho has de fer amb la ment, entrenar-la, dir-li que no se'n vagi cap al passat. En el cas de la teva ment, fugi cap allà, pensant en experiències que ja has viscut, que ja estan passades, ja no et serveixen. Cal tancar aquella etapa. Deixem-la on està i agraïm-li la seva existència. Però de cara a ara has d'estar en el present, tampoc no pots estar sempre en el futur, pensant el que faràs i no. Ara has de treballar en el teu present, en la teva existència actual, acceptar com són les coses i treballar ara el que vols que sigui el futur. Així que concentra't, viu el present i aprofita aquest moment per preparar la teva vida futura. A la segona part parlarem dels vostres guies. Són aquests éssers que no veiem, però que moltes persones noten que hi són. Ens acompanyen, ens donen seguretat, ens donen llum, ens ajuden a triar, ens ajuden a caminar. I avui hem volgut donar-vos un missatge. Igual que abans, hi ha 3 opcions de missatge interactiu, així que penseu si voleu rebre la 1, la 2 o la 3. Si penseu que heu de rebre la 1 i la 2, o la 2 i la 3, també estarà bé. Així doncs, penseu quines opcions o opció voleu rebre i comencem. Si has triat la primera opció, et diuen: camina amb seguretat. Saps que de vegades et mostres amb indecisió. Et costa fer passes, et costa triar el camí, et costa agafar una direcció. I això no és perquè no en sàpigues, sinó perquè no confies en tu, en el teu criteri, en el teu instint. Has de comprendre que mai triaràs una mala opció, perquè sempre triaràs el camí perfecte per la teva evolució. Potser aquest camí és una mica més llarg que un altre, o té més pedres, o té més corbes, però és el correcte, i és el correcte per tu, per la teva vida, per la teva experiència vital. Escolta't i no dubtis dels teus pensaments. Segueix-te sempre a tu.
Si heu triat l'opció 2, et diuen: estima't una mica més. T'has deixat de banda. No estàs gaire per tu, pels teus pensaments, per les teves emocions, per les teves necessitats. De vegades ja et passa això, que et distreus amb altres coses, amb altres persones i t'oblides de tu. Però ara et toca concentrar-te només en tu. Pensa cada dia una cosa que t'agradaria fer, o mirar, o llegir, o menjar, o sentir. I dedica't 5 minuts del dia per fer-ho. No han de ser grans gestes, més aviat coses senzilles i que t'agradin, com mirar les estrelles, prendre el sol, llegir el teu horòscop, trucar a un amic, menjar un gelat. El que és important és que gaudeixis del moment present. Si has triat l'opció 3, relaxa't i gaudeix del viatge. Sembla que si no tens un problema, una preocupació o alguna cosa en què ocupar el teu temps i la teva energia, et sents buit. Has d'aprendre a gaudir de no tenir preocupacions, de no tenir plans ni responsabilitats. Aprèn a no fer res. Aprofita per passejar, per prendre un cafè amb una amiga, trepitjar la sorra de la platja, caminar per la muntanya. Pots recollir alguna petxina, alguna pedreta, observar el teu entorn. Gaudeix del moment únic de gaudir de tu, en el teu temps lliure, i deixa de buscar feines que ara no et toca fer. Descansa i relaxa't. A la tercera part de la secció parlarem de les nostres mascotes. Com és que són amb nosaltres? Com han arribat aquí? Doncs hi ha una creença que diu que les nostres mascotes ens trien a nosaltres i no pas a la inversa. Elles saben quines coses necessitarem durant el nostre procés vital i ens acompanyen. Tenen les qualitats necessàries per poder ajudar-nos en tot aquest procés. I parlarem d'algunes de les qualitats màgiques que tenen el gat i el gos, que són les més habituals, les mascotes que més comúment tenim a casa. El gat absorbeix les males vibracions. Ells transmuten les energies negatives i per tal de fer-ho obren uns portals energètics on rebutgen totes aquestes energies que van agafant a la nostra llar. Defensen la casa d'éssers d'energia densa o de baix astral, com esperits. Si l'energia negativa de la llar és molt alta, l'acumulen com a greix. Per tant, ens avisen en aquesta situació que cal que fem neteges a dins de casa. Si alguna persona no els agrada, et protegeixen caminant al teu voltant. Ells veuen dimensions, éssers i plans que nosaltres no veiem. Miolen per millorar l'energia de l'espai i et protegeixen i t'acompanyen quan fas viatges astrals. En canvi, el gos té algunes que són iguals i d'altres que són diferents. Ells absorbeixen l'energia positiva de l'entorn, la reparteixen entre tota la família humana. Defensen la casa avisant quan hi ha desconeguts, normalment ho fan bordant. Coneixen la teva missió de vida i t'hi acompanyen. El seu amor és incondicional i sovint, molt sovint, reencarnen en una altra mascota teva, perquè sempre et volen acompanyar. La cua, en bellugar-se, harmonitza l'ambient. Ells veuen dimensions, éssers i plans que nosaltres no veiem. És el teu millor terapeuta emocional. Sempre que tens un mal dia, segurament el teu gos seurà al teu costat, t'acompanyarà i et calmarà. Les llepades augmenten el nivell d'energia de les persones que les reben. I fins aquí aquesta secció. Si teniu un animal, segurament que el podeu veure amb uns altres ulls, ara que sabeu quina és la seva missió espiritual a la teva vida. I ara ja només em queda acomiadar-me de vosaltres. Moltes gràcies per escoltar-me. Si teniu interès en tots aquests aspectes que hem estat parlant, podeu seguir la meva compte d'Instagram, Escúchate a Noia. Moltes gràcies i una abraçada a tothom.